Hola, què tal? A 24 d'abril que estem. Informació de servei. Dia estable avui i domini el sol. Li diem adeu als núvols a primera hora del matí, o sigui que solete, vamos. Anem a les notícies. El Comú de la Massana va acordar en sessió del Comú prorrogar un any i mig més la suspensió de llicències de parcel·lació i noves urbanitzacions. La necessitat de fer les obres per garantir el subministrament de l'aigua en temps de sequera ha motivat la prolongació de la moratòria. Bravo per la Massana! Però veus, Anyós, per exemple, com està i penses, no s'hauria pogut fer abans? Més coses. El dia de Sant Jordi va coronar Garcia, Peruga i Arassa com els autors més venuts en una jornada amb més vendes de les previstes i en què els escriptors del país eren els més buscats. El canvi d'ubicació de la plaça del Poble, volia dir, a la plaça de la Rotonda, ha agradat a molts paradistes i llibreters. Jo vaig veure el meu llibre, aquí el teniu, però català. Acabem explicant que el govern, segons va indicar el ministre portaveu Guillem Casal, després del Consell de Ministres, estudia seriosament obrir una ala de psiquiatria al centre penitenciari. Perfecte, això està molt bé. Ara, caldrà que destinin els recursos necessaris, com personal especialitzat, i que no s'ho carreguin tot els que hi ha ara, que fan absolutament de tot. Va, ho deixem aquí. Demà ens tornem a posar més i millor, si voleu, clar. Adéu.